Ai, que maco aquest noi. Crec que ha estat interessat en mi. Fins i tot em pregunta d'on soc. Li diré que soc de Noruega. Uah, m'ha contestat. I diu que és de Noruega. El meu tipus total. Alta, rosa... li dic de quedar, però ja. Ets el Marc? Sí, per què? Soc la Neus, la noia en la que has quedat. No, no pot ser, o sigui, la noia amb la que he quedat era Noruega, alta, rosa, i tu no, o sigui, què inventes? No m'estic inventant res. Que tu t'hagis imaginat una noia rosa i de 2 metres és cosa teva. Doncs pues mira, la veritat és que sí, jo m'esperava una noia de Noruega i tu, que ets colombiana, o sigui... Estic farta de tu i dels teus comentaris racistes. Adeu.